Francisca Mena Morales, coneguda com Mariona, de 62 anys i nascuda a Sevilla, però resident a Palma, va ser vista per darrera vegada a la zona de Son Dureta el 3 de desembre de 2018. Des de llavors, les forces i cossos de seguretat de l'Estat la cercaven i seva és la documentació trobada just de vora del cos aparegut a la zona de Puntiró de Palma. La troballa la va fer una dona de nacionalitat alemanya que dimarts passat cercava bolets per la zona. El cos estava mig enterrat i tot d'una va avisar els serveis d'emergències. Va ser ahir de matí quan efectius de la Policia Nacional i la Guàrdia Civil varen localitzar el cos. Estava en un avançat estat de descomposició. Tant és així que va ser impossible determinar si es tractava d'una dona o d'un home, però just de vora del cadàver hi havia una bossa de mà amb la documentació de Mariona. S'han enviat les mostres d'ADN a un laboratori de València per confirmar-ho de manera oficial. El grup d'homicidis de la Policia Nacional s'ha fet càrrec de la investigació, tot i que a simple vista no hi havia indicis de violència, però serà l'autòpsia la que determinarà les causes exactes de la mort.